Avui, al Fricandó Matiner. A 9 mesos que va, comença aquesta experiència i reconec que l'Ernest m'hi ha hagut de tindre molta paciència. I reconec que l'Ernest m'hi ha hagut de tindre molta paciència. I és que aquest Fricandó ha estat molt més que un programa. Érem una gran família que al dematí muntava jarana. Hem estat una família que al dematí muntava jarana. Ha estat meravellós ser part d'aquest programa. Sempre portarem aquests oients a dins del cor. Olé. Dins del cor. Serem fricanderos ja per sempre i fins la mort. Oh. Fins la mort. Ha estat meravellós ser part d'aquest programa. I si en un futur uns dies ens trobem pel carrer, tots recordarem aquest Fricandó Matiner. Sempre em sentiu queixar, que per mi és una putada. Això d'aixecar-me aviat, però tornaré a fer el Fricandó m'agrada. Oh. Per estar amb aquesta gent, m'aixeco a les 6 o quan faci falta. Oh. Oh. Jo trobaré a faltar el matí aquesta vitamina. Trobaré molt a faltar la família que ha fet l'Ernest Codina. Trobaré molt a faltar la família que ha fet l'Ernest Codina. Pell de gallina, ara no passa bé. S'ha estat meravellós ser part d'aquest programa. I si en un futur un dia ens trobem pel carrer, tot recordarem aquest Fricandó Matiner. I està meravellós ser part d'aquest programa. Sempre portarem aquests oients a dins del cor. A dins del cor. Serem fricanderos ja per sempre i fins la mort. Sempre portarem aquests oients a dins del cor. A dins del cor. Serem fricanderos ja per sempre i fins la mort. Fricandó Matiner. A RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.